Hi ha el checkball, allà. Bravo! 45 minuts, per fer tot el campionat. You are the champion. He guanyat, Neo. Sóc el campió del torneig. Em va contactar el Jordi, que és un dels desenvolupadors de TDO Games, que es veu que estan desenvolupant un joc que es diu Tennis Fighters. Des de gener d'aquest any està a Steam en Early Access, això vol dir que l'estan desenvolupant, però que hi ha gent que ja pot jugar per testejar el joc i veure què tal funciona i què tal va. I em van contactar i em van dir que si volia provar el joc, que em cedien una key i que el podia provar i a veure què tal em semblava. I, bueno, i això, que estava en Early Access, i a veure què tal és aquest joc, que ja us dic, no l'he provat, serà la primera vegada que entri a provar-lo. Com es juga? Vale. Lliçons. Les lliçons. La primera és, bueno, que podem seleccionar el player, no? Tenim aquí tres nois i dos noies per escollir. Hem d'escollir el primer mateix. Selecciona la lliçó. Servei, els bàsics, això són les esmaixades i super shots, que no tinc ni idea. Anem als serveis. A veure, els serveis. A veure com funcionen els serveis. Vale. Com es serveix? Amb la L posiciono el jugador. Ok. Cap a un costat o cap a l'altre. Vale. Amb la A, que és la X, hold, això vol dir que l'he de mantenir pres. Vale. Li dic la força, no? Suposo. Quanta més força, més lluny anirà el punt, suposo. Vale. Vale. D'acord, anem a tancar. Doncs, ready, play! Ready, play. Vale. Primer, puc decidir-me a on vull posar-me, vale? Un cop m'he decidit on posar-me, apreto la R. Vale, sembla fàcil, no? Okay. Posaré més cap aquí. Aquesta és més fluixa. Send to ball the pink areas. Ah, vale, vale, vale. A veure, aquesta és la següent. Basic shots. Mira on va la pilota. Vés-hi, no? En BRT per què serveix? Amb la A dispares i amb la L et mous. Amb BRT vas ràpid. Vale, vale. Run and make the cones fall hold. Ah, vale, espera. Vale, vale, vale. Que m'he de moure fins als conos. Vale. Ui, que xungo, no, això? Hòstia, que malament. Vale, vale, ja ho entenc, ja. Amb aquest he de córrer. Uf, però clar, on també he de posar? A veure. Smash shots. Aquest és... esmatxades. Vale, en teoria d'anar fins a la marca, que em diuen. Apretar LT més A. Uf. I quan estigui la zona verda és quan he d'esmatxar. Bueno, bueno, bueno. Ready, play! LT. LT més A. Al costat de la marca, eh? Ora! Ara ho he fet! A veure... No. És que és molt difícil... Està molt a la banda, saps què vull dir? Ara, 3. Oh! L'he feta! L'he feta! L'he completat! You win! Vale, super shot. Vale, això és el cop fort, eh? El cop fort. Guanya punts per incrementar la barra d'energia. Vale, un cop hagi, no? Un cop ho hagis fet, tindràs un servei o un supercop. Vale? I com es fa? Apretant alhora LB, RB i la A. Vale. Ready, play!
Una altra cosa és que funcioni, eh? LB i RB, no? Toma. Estic acumulant energia. Acumulo. Ja tinc l'energia. No? Super. Toma, super, super shot. I ara qui és? Super shot. Super shot. Vale, vale, ja ho he pillat. Ja ho he pillat, ja ho he pillat. Crec que he pillat com fer el servei. Ready, play! Play. Vale. Fas un. Dos. Vale. Ara l'he de fotre allà. Ai! A veure, a veure. Oh, no, s'ha marxat. Veus? Ara! Ara! Toma. Vale, vale. Aquí, tallada. Perfecte. Ah. Bé, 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 bé. El de bàsics no, que no l'he completat, però bueno, els altres sí. Molt bé, doncs anem a veure Arcade Mode, un contra un, training, a veure Arcade, el World Tour, and easy. A veure... Vale. La primera fora. Second service. Second service. Bona aquesta, eh? Vale, 0-15, comencem bé. Tia, tio, no em tornaré cap. Ja ho veig, que no em tornaré cap. 0-30, vinga, va. Que bona. Que bona aquesta. Vamos! 15-30. Vinga, primer punt. Que bona. I no la torno. He perdut. 0-1. Ara, bona. Oh! 40-15, va, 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 va. Que guanyo la primera vegada al un joc. Vinga, vinga, vinga! Vamos! Aquí? Vinga. Game. Vale. 1-0. Estic guanyant. Hòstia, evolució, eh? Evolució, eh? Va, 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 que guanyo el segon joc. He de guanyar el segon joc, tio. És una empresa d'aquí a Catalunya, eh? Bona aquesta! Bona aquesta! 2-1, primera vegada que em poso per davant del marcador. A veure si aconsegueixo, jo què sé, guanyar algun punt, encara que sigui, contra aquesta. Sí, ara! Vinga. No, és que veus, aquestes no les pillo, tio. Vinga. 40-30, remuntada. Va, que aquí tanquem el set, eh? Vinga. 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 Round one complete. Vale? Això suposo que és el primer round que he jugat contra aquesta, no? Ara tocaria contra aquesta altra. És una altra pista, ja no és de gespa. Serà una pista dura. Hòstia, al mig del carrer, tio. Ready, del carrer. Play. Vale, aquesta suposo que serà més dura. Aquesta ja me la torna, eh? Hòstia, el soroll és el que els diré que han d'arreglar. Han d'arreglar el soroll perquè no té gaire sentit. Vale, 30-0. Mira-la! Oh, hem guanyat, meu! Per fi! Hem guanyat. Round 2. Oh, i ara el 3, eh? Ara aquest encara serà més complicat, ja veuràs. Per què? Perquè serà més fort, mira. Ready, play! Serà més bo, segurament. Mira com l'has tornat. Hòstia, me l'ha tornat i me l'ha tornat bé, eh? No veus que va d'uniforme militar i tot, el tio. Tinc una bola de break. Papa!
¡Vamos! Mírala. Game, set, and... Oh, Neo, que he guanyat! 4 minuts 20. I passo de ronda. M'ha durat poquíssim, mira, el següent. És aquest. Ui, aquest serà molt més fort. Suposo. Mira, en un camp militar, Neo. Oh! Neo, que li he fet un eix directe. Sabia que podia fer-ho. Sabia que podia fer-ho. Sí, són els ossos! Ai, no ets contra mi mateix! Contra tu mateix! Aquell ja serà l'últim, no? Està a punt de morir, eh? Ah, a veure, si... potser se li acaba la barra de vida de dalt. Game, set, and... Ah! Ara ho he pillat. Ara he pillat lo de la barra de vida de dalt. A dalt tenen una barra de vida. A dalt tenen una barra de vida com els jocs de lluita. Ah, doncs hi ha un altre round, eh? 2 minuts. Hola! Què és això? Lluito contra un robot, Neo. Com que no queden més jugadors. Lluito contra un robot. Mira, mira! Un robot! What the fuck? Què és això? Contra un robot, Neo! Vaya, això acabo de fer, eh? Comencem bé. Has vist com el robot deu ser superràpid? Estic fent tota l'estona eixos. A veure si li faig un altre super shot. És que no em pilla cap. No, me'l pelo ràpid, el robot. El robot... Hi ha el checkball, eh, allà? Bravo! 45 minuts, eh, per fer tot el campionat. You are the champion. He guanyat, Neo. Sóc el campió del torneig. Està a l'altura el joc? El joc està bé, de moment està bé. A veure, està en desenvolupament, no està acabat. Està bé, eh? Hi ha alguna coseta a comentar, com el tema del so, el tema del posicionament a vegades és difícil, costa molt fer el super shot, que és com una tècnica especial, que és, la barra se't va omplint i llavors li dones el cop i tal, i és una mica complicat, però bueno, jo crec que hi ha cosetes a polir, que els hi comentaré, i res, ens veiem un altre dia amb un altre directe, vale? Bona nit, xau xau, adeu. Digues adeu, Neo. Adeu, adeu, palotos. Però que no se't veu, fes així, adeu. Ara? A veure, ara? Però aquí? Aquí no, aquí. Ah, aquí no, aquí. Vinga, xau.